solter ets tu fa 20 anys. Novembre de 2001, doncs Prensant, possiblement, no me'n recordo molt bé. Bueno, jo havia format part d'aquestes primeres trobades per muntar la DO. En aquell moment sortia, nosaltres vam començar a Venus la Universal, al celler, l'any 99, amb l'anyada 99, i novembre de 2001 o octubre sortia la primera anyada, amb Tarragona, no? I era el moment en què sortia la primera anyada, sortíem com a Tarragona, però ja havíem creat la DO Montsant i començàvem a defensar territori de Montsant, no? I allà, amb molta il·lusió. Bueno, Subsona Falset. Subsona Falset, exacte. Déu Tarragona, però Subsona Falset. Però tot aquest canvi, no?, en aquests 2 anys que ens va costar de tirar-ho endavant, va ser molt bonic perquè al final hi va haver un exercici de concretar territori, no? Que no és fàcil, no? Al final has de posar uns límits i ets tu no i jo sí, no? No? Però també començàvem a intentar donar una entitat, no?, a aquella zona, no?, en què ja de per si la teníem, no?, com a comarca, no? Però bueno, a nivell de vins i de poder explicar els vins, no?, doncs va ser un moment bonic. Bueno, te senties una mica com a maltractat, no? Sempre t'havies de com a justificar. Sí. No, diu Tarragona, però som Subsona Falset. Sí. Com havent de justificar, no? Sí. I la de Montsant va ser com una cosa de dir, bueno, per fi ja... Sí. Nosaltres som Montsant. Sí. No? Sí. Vam imprimir un nom, no?, i visibilitzar-ho, donar un nom, nomenar-ho. Té a veure amb fer una realitat, no?, en crear alguna cosa, no? I tu? Doncs jo era el soci de la cooperativa del Mont-roig i jo aquell any, una mica del que me'n recordo, és una mica l'any que hem anat plantant les finques més noves, i aquell any estàvem empeltant una finca que nosaltres li diem la Riguera, que està damunt del riu Sigurana, està darrere d'aquestes muntanyes, i en aquella època l'empeltàvem amb el meu pare, el Joan Beltran Bernet i el Josep Maria Jové, i l'empeltàvem de fusta de la vinya vella de Caranyena que hi ha allí, no? Que en aquell moment això era o una pràctica molt ancestral, no?, o no es feia, perquè encara no hi havia la consciència que potser tenim avui en dia, no?, de les seleccions massals, almenys aquí en el territori, no?, i de poder empeltar-t'ho tu i de fer la selecció, no? Sí, i et miraven una mica raro ja, molta gent, perquè molta gent deia, home, podent-ho comprar, no? Compres fet, que és de fet tot el, no? Perquè has de... Però bueno, i a més és empeltar és una cosa que et connecta molt amb la terra i amb la vinya, no? Perquè allò sembla que ho hagis parit tu, no? I és un treball bonic d'equip, no? Perquè si l'empeltador és molt bo, no? Però el qui colga el cep no sap colgar i mou l'agulla, se'n va a orris la feina de tots, no? Vull dir que és una feina d'equip, és una feina que et connecta amb la terra, que et crea un vincle amb els teus ceps, no? Amb els ceps de la família, i que s'ha perdut molt. Sí. No queden empeltadors. Sí. Tu saps empeltar? Sí. És molt pesat empeltar, però ara vaig empeltar l'any passat 200 ceps i vaig tindre tota la setmana agulletes, Però bueno, jo, per exemple, per replantar, és una tècnica que em va molt bé, replantar amb bord, perquè tira més, té més capacitat d'arrelament, i llavors aquests bords s'han d'empeltar. I llavors almenys no és com abans que empeltaves tirades de 1.500, 2.000 ceps i 3.000 ceps, allò era realment pesat. I inclús hi havia molta gent dins els empeltadors o els que colgaven que es feia la novena, que es prenien amb dijú, podies fer durant 9 dies un gotet de vi ranci i una clara d'ou. Hi havia gent que encara s'hi ficava una mica de sucre. I això era una bomba d'energia. En sèrio? En sèrio. Però a més ho podies fer 9 dies, perquè si no se't carregava molt el fetge, no? I perquè estar 10 o 12 dies colgant o empeltant era molt dur,
Això ho hem de fer, la veu, Montsant, un curs d'empeltar. Pues sí, Hauríem de fer formacions, al final són oficis que s'acabaran perdent per la duresa, però que en si ens acabem portant a llocs, no? Ens dona la possibilitat de replantar vinyes velles perquè s'acabaran perdent, perquè al final no ho fas, plantes els ceps i no tiren, tens més baixes i acabes dient, per tant, s'arrenco i ja està, no? I és una manera de mantenir el patrimoni, no? I estar lligats així, no? Llavors, o sigui, només replantar, ja no cal totes les plantacions, ara anem a plantar 20 hectàrees i ho empeltarem tot nosaltres, no cal arribar aquí, però aquest manteniment, no? Aquest vincle, sobretot amb les vinyes velles o vinyes que t'estimes, no? I que la fusta ja ve d'una selecció massal que és pròpia del lloc i mantenir aquesta diversitat. sí, sí, estaria bé, perquè a més aquesta particularitat que té doncs, les caranyenes velles o les granxes velles pues, no la tenen els ceps de vivers, no? Que al final estàs plantant un clon i tothom està plantant aquell clon. I és una mica, pues, si introduïm aquests clons dins de la vinya vella a l'hora de replantar-la, estem perdent una mica la puresa. No? És l'origen genètica, perdrem la diversitat que teníem. I això, pues, home, seria una gran cosa, curs d'empeltadors, entre d'altres. Sí, entre d'altres. Però aquesta recuperació de certs oficis que realment aporten molt de valor, no? en la protecció del medi, del paisatge, en evitar l'erosió genètica, en evitar l'erosió del sòl, no? Hi ha un munt de pràctiques que s'han perdut per X raons, no? Que està bé si trobem un sinònim o un símil avui en dia amb més mecanització, si està bé, no? Si som capaços, però n'hi ha que no? I la figura de l'empeltador, amb la figura de l'empeltador o de la persona que empelta hem perdut molta història. No? Molta part de patrimoni humà també. Home, estaria bé rescatar, no? I restablir aquelles pràctiques que s'han fet ja de molt antic, però que han tingut un sentit, no? Sí. Com podar amb les llunes, respectar els cicles lunars a l'hora de moure el fem, o de podar, o de tocar la terra. Vull dir... La feina de marger, recuperar... ni que sigui només, ja no per posar-se a fer marges, sinó per recuperar els marges que et cauen en el paisatge que ja tenim, no? Perquè llavors els tornem a perdre, llavors ja costa, no? Però aquesta feina de mantenir els marges, de saber-ho fer, no? De saber... Se va desdibuixant el paisatge, no? Clar. Si no refas un marge caigut, se va desdibuixant el paisatge. I en realitat els paisatges evolucionen, no? I està bé, o sigui, mires les fotos aèries de 1954 i després del 70 i pico, i els paisatges es transformen, és evident, tot el paisatge agrícola, l'arquitecte és l'agricultor, no? El viticultor, però cap a on anem? Això també és responsabilitat nostra plantejar-nos-ho, no? O sigui, els marges de pedra tenen un sentit ecològic dins del sistema important, no? De reservori de fauna, que quan els perdem, doncs tot això ja no ho tenim, no? Aleshores, quan parlem des del punt de vista de treballar vinyes en ecològic o segons l'agroecologia, hi ha tota una sèrie d'elements, no? Que no és només la viticultura en si, que si no els tenim empobreixen i no ens permeten arribar més lluny en aquest camí de en aquest camí d'acabar sent part de l'ecosistema. Vull dir, els pagesos, els viticultors, jo m'agrada més dir pagès, perquè parlàvem abans, no? O sigui, un pagès treballa la terra, treballa la vinya, però també l'oliver que té de llinder, també els ametllers, també els fruiters. I moltes vegades de treballar els olivers aprens coses que llavors pots traslladar al cultiu de la vinya. Potser no específicament al cep, però sí, per exemple, amb el maneig de les cobertes o aquestes qüestions. Sí, el mateix. Jo em vaig apuntar al màster d'agroecologia de la universitat i llavors havies de dir d'on venies o què feies, no? I llavors em van trucar i em van dir és que de vinya quasi no fem res. I, bueno, és igual. Jo vaig aprendre de tot, perquè fèiem maneig de sols, sí, era igual, és el mateix. Un tipus de... O sigui, un cereal, que un oliver, que un... O sigui, el maneig en agroecologia, o sigui, entendre els ecosistemes agraris que tenim, és igual el que hi plantis, no? És evident que les llenyoses tenen una cosa perquè no s'arrenquen, no és una horta, no?
però és que és igual, en realitat la teva relació, no? amb el paisatge i amb el sistema agrari, no? és la mateixa. No? Bueno, és que molta gent encara pensa que la naturalesa és una cosa i l'agricultura és una altra. Ja. I la naturalesa i l'agricultura és el mateix. Hauria. Bueno, ho intenta ser perquè tant si ens ho creem com si no, la natura actua dins el cultiu. I ara una mica el que intentem és treballar amb el mateix sentit que treballa la natura, no? I que la natura es pugui desenvolupar dins els nostres cultius. Llavors això lliga doncs, que si som capaços de fer això, doncs serem capaços de formar part de l'ecosistema, no? Els pagesos serem capaços de ser un element més, no? Un element més que té en compte pues, la fauna auxiliar, no? De tindre pues, els marges o algunes cobertes perquè la fauna auxiliar pues, pugui viure allí, pugui pondre els seus ous, mirar de tindre flors sempre, sigui les cobertes, sigui els marges, perquè la fauna auxiliar una cosa que necessita molt és que hi hagi flors durant el màxim temps de l'any possible. I bueno, són petites praxis, bueno, algunes petites grans praxis, que una mica mos ajuden a deixar que la natura faci la seva feina. Perquè al final nosaltres que treballem doncs, amb vi, no? I volem que tingui el major, els aromes, millor, més potents, que expressin la terra, que expressin la nostra zona, el nostre clima, no? Que tinguin pues, aquest color, no? Aquesta intensitat que a vegades pues, volem que expressin els vins, que emocionin, no? Pues una mica això serà si som capaços de que aquesta natura s'expressi dins de les finques. Si faiguéssim tornillos i pneumàtics, doncs no caldria això, no? Però estem treballant amb aliments, no? Amb aliments que alimenten l'ànima d'alguna manera, no? I una mica, pues, és una praxis que també estaria bé, no? Parlant de cursos, que la DO promocionés cursos d'agricultura regenerativa o d'agricultura biodinàmica. Al final, això de les etiquetes tampoc no m'agrada massa, perquè al final hi ha la bona agricultura i la mala agricultura, l'agricultura que treballa amb la mort i l'agricultura que treballa amb la vida, però per arribar aquí, a fer agricultura que treballa amb la vida, t'has de formar. Els pagesos ens hem de formar i hem d'entendre com actua la natura, no? Hem de desaprendre molt, no? de creences limitants que hem heretat i que ens han portat a on estem avui, i parar i observar. No? A mi m'encanta quan nosaltres vam començar amb Venus l'any 99, vam plantar tot un ceps, i el tercer any, que devia ser quan començàvem amb la DO Montsant, el 2001, vam començar a deixar l'herba. I llavors va ser com una mica de revolució, perquè com que tenim la finca al costat de la carretera es veia molt, no? Llavors en aquell moment, avui encara, però ets un brut. Uns dropos. Un dropos, que no s'ha de confondre, o sigui, clar, jo puc deixar una pinya abandonada i a algú li pot semblar el mateix, però no és el mateix. No. Però una de les coses més boniques i que més m'ha costat i m'està costant és realment entendre què surt a la vinya, no? O en aquesta vinya o en el que... I per què, no? I que surten espècies diferents segons com està el sol cada any, no? I depèn de com jo estigui treballant, no? O interferint en aquella vinya, doncs em surten unes espècies o unes altres per acabar de resoldre allò que tinc. Si tinc compactació, me'n surten unes que m'acabaran descompactant al terra, però ja em donen la informació. Sí, t'estan explicant què passa al teu terra, no? I llegir, però clar, tornar a ser capaços de llegir, no? Aquesta natura que s'expressa dins d'un cultiu, no? Em sembla absolutament fascinant, però és tot un treball de tornar a aprendre, no? Sí. Però és una manera de relacionar-te amb, no? Deixaràs de veure-ho brut, no? El dia que entenguis, que li posis nom i cognom a cada espècie que surt, no? I per què surt, no? I les podràs entendre i podràs agrair, no? A la natura, aquesta guia, no? Que et va dient, doncs aquí hi ha un terreny compactat, i aquí em falta compost, i allà em sobra nitrogen. O
hòstia, no? I això és I això t'ho brutal, diuen no? les plantes, no? Això t'ho diuen. Vull dir, no cal... Saber escoltar. I ho pots aprendre tu. Vull dir, això ho podem aprendre els pagesos. I tant, Vull dir, i és el més maco que hi ha poder llegir aquest llibre de la natura i llavors treure les conclusions, de dir, escolta, això m'està dient que he de fer això o que he de fer allò, o que no he de fer res. Però és bonic el punt que has dit de pagès versus viticultor, perquè al final el pagès és molt més multidisciplinar, no? Té a veure amb aquesta obertura, no? De saber podar l'oliver, de recollir no sé què, de poder llegir el terra, de treballar amb els moments cíclics diferents durant tot el mes, siguin les llunes o sigui el que sigui, i llavors és que és molt més holístic, molt més multidisciplinar, no? És que dins de la natura... Els enginyers en viticultura no? Hem d'arribar Només aquí, aquesta producció, això aquest tal, i allò no? l'analítica del terra, el no sé quantes, no? I aquesta plaga en concret que l'hem d'anar a erradicar, no? I llavors tot això ens porta que no som capaços d'acollir què és el que està passant i per què està passant, no? I què puc canviar jo aquí per canviar aquests equilibris, no? És viure els cicles, no? Perquè el pagès viu els cicles, viu amb els cicles de les plantes i els cicles de la natura. Si només estàs dedicant-te a la vinya, vius la meitat de la pel·lícula, t'estàs perdent una part de la pel·lícula, no? No la vinya, la planta, lo cep només. Sí. I, bueno, interessa una mica, pues, no sé, a mi m'agradaria pensar que anem cap a un tipus de pagès que busca ser conscient de la seva feina, del seu entorn i del que està passant, no? Vull dir, pagesos que siguem conscients i coneixedors del que passa, no? Vull dir, ni que tu estiguis llaurant algunes finques perquè la coberta no s'estableix de la nit al dia, doncs sàpigues què passa quan llaures. Que sàpigues que ets conscient que estàs gastant aquella bateria que és la terra, no? Que és la mare de tot, és la terra, el que farà que el cultiu sigui més resistent a les sequies, a les plagues, a tot això és la terra. I que, bueno, això ja inconscientment te farà llaurar menys i deixarà sortir l'herba, perquè només llauraràs quan puguis fer una incorporació d'aquella herba que ja t'està dient el que t'està passant, i tu al incorporar aquesta herba ja estàs fent també una aportació de matèria orgànica, no? I anar acostant-te a la coberta, no? I potser els hiverns està tot l'hivern sense llaurar, no? I veure què passa, no? Veure com aquell terra se regenera, no? Però saps que és important? Que això ens ho puguem explicar, que ho puguem compartir. Una de les coses boniques d'estar dins una DO, que no sé si en té moltíssimes més, però una de les coses boniques és que al cap i a la fi és una comunitat, no? I és una comunitat de gent que treballa al camp i més concretament en viticultura, no? Però que som moltes les persones que podem tenir una mirada més o menys comú, tot i que fem coses diferents, però igual les fem diferents perquè tampoc hem acabat d'intercanviar molta informació i formació, no? Aleshores, construir comunitat, no? Al final és establir com un paral·lelisme amb el que volem fer amb l'ecosistema agrari, no? O sigui, que hi hagi presència, no? De tots els nichos estiguin ocupats, no? Perquè no hi hagi un agent de plaga que ens pugui venir, perquè està tot net, ve la plaga i s'ho menja tot. No, tots els nichos ocupats, no? Que hi hagi aquestes interrelacions, aquestes interdependències, i això també passa a nivell humà, no? Llavors, que dins una DO es pugui promoure, no? Aquests espais d'intercanvi de coneixement, no? De dir, doncs ara ens falten tal, no? I ara ens trobem, intentem aprendre tal, i fem lo d'empeltar, i llegim el terra, i, hòstia, doncs a mi m'ha passat això, i aquí tal. Jo això ho he trobat amb els espais de formació. Tu, quan t'estàs formant amb agricultura regenerativa, amb agricultura biodinàmica, i trobes amb altres pagesos allí, a mi em passa això. Vull dir que jo crec que una cosa a promocionar seria crear aquests espais de formació on intentem ensenyar la bona agricultura,
i donar eines, perquè a vegades pot ser, no?, que un pagès vulgui anar cap aquí i no sàpigui com fer-ho, no? Doncs, bueno, això se pot aprendre. I busques i tal, i no sé què, i no. I t'equivoques a vegades. I t'equivoques, de vegades, no, molt més. I bueno, que s'aprèn més dels errors que dels encerts. Sí. Però, bueno, aquests espais és on llavors se genera aquesta interrelació de comunitat, de compartir, perquè si no hi ha aquests espais sembla que cada gust estem a casa nostra, no? I després hi ha una cosa molt forta, i és que aquests espais acaben, o sigui, tota aquesta dinàmica acaba generant molta resiliència, perquè jo quan vaig començar amb agricultura ecològica, a l'any, ja no me'n recordo, 2000, potser, jo tenia molt clar una cosa, que no volia perdre una verema. I quan t'has de posar a fer agricultura ecològica i vens el convencional, una de les grans pors, dels grans mites, és no haver mare. No? Llavors jo vaig dir, bueno, jo entro en agricultura ecològica, però no puc perdre una verema. Llavors, aquell primer any em van aparèixer, la meva vinya era tot un catàleg de totes les malalties possibles, però cap era plaga. Jo havia anat a la universitat, havia estudiat, tenia el llibre de totes les plagues possibles i m'ho anava trobant. Oh, això és escoriosi, això és què, això... I era com un atac de cor cada dia. Però res era plaga. Havien aparegut perquè havia deixat de tirar els fitosanitaris convencionals. I llavors sortia, no? Era com una depuració, com algú quan deixa de fumar i es torna de color groc i dius, ara em ve la tos? Bueno, clar, doncs estem depurant, no? I llavors, el segon any, jo seguia amb la idea aquesta, sí, estic aquí, m'estic acostant, però jo no puc perdre una verema, no? I el segon any, l'olor, la textura de les fulles, l'olor a la vinya, el tacte de les fulles, era completament diferent dels anys anteriors. El so era diferent, els insectes, els ocells, tot era diferent. I va arribar un moment en què vaig dir, estic preparada, i va ser a partir del tercer any, per perdre una verema, però el que no puc perdre és aquest equilibri que s'està restablint. Jo crec que també vaig ser capaç de dir puc perdre una verema perquè vaig prendre consciència de que quan tots els nínxols estan ocupats i quan tens molta biodiversitat, ja no perdràs una verema. Però va arribar 2020 i la vaig perdre. I feia molts anys que jo ja no em plantejava any rere any, ets capaç de perdre una verema? Aleshores, has de lluitar amb moltes frustracions. No? Hi ha moltes equivocacions, hi ha molt sentiment de culpa quan no has arribat a no sé què i has volgut provar i allò no ha sortit bé i tens una verema que no t'agrada. O sigui, hi ha mil coses, no? Que unes plantes pel que sigui, pues, la coberta, tal, no sé quantos, ja has anat molt a saco i se t'ha baixat tot. Sí. Hi ha mil situacions en les que qui pot acceptar que s'ha equivocat tant com per llençar-ho tot a perdre. Llavors, posar damunt de la taula aquesta vulnerabilitat, aquesta capacitat i aquesta pregunta constant de jo què puc perdre i què estic disposada a perdre i què estic disposat a guanyar i poder-ho compartir ens dona moltíssima més resiliència. Ens treu de la frustració, poder-ho parlar, que l'altre també t'expliqui, doncs mira, a mi també em va arribar a passar això o allò, no? I deixar-nos de sentir culpables, no? I em sembla que això ens dona molta més resiliència per poder seguir indagant i no caure a mig camí i dir, va, doncs ja ho he intentat tot, no. No, és que és molt curiós perquè llavors arribes a un punt també que llavors no vols perdre el que has aconseguit. Perquè dius, ostres, jo aquesta fauna auxiliar no la tenia. Ostres, jo aquesta coberta com la tinc ara no la tenia. I llavors te sap greu perdre això, també. Aleshores, aquí hi ha els objectius, aquí hi ha els pilars. O sigui, ara què no estic disposat a perdre? L'equilibri. I una verema sí, però l'equilibri no. Aleshores, aquí ve un any tan difícil com 2020 i dius, i ara què fem? Torno al convencional perquè no me n'en sortiré? No. Jo estic disposat a perdre una verema. Bueno, jugar-te-la, perquè llavors també tornar al convencional és tornar a zero. No, ja, però has d'estar preparat per poder afrontar això. Sí, és un camí. I a mi em sembla que compartir-ho és una de les maneres que ens dona per poder ser més resilients. És un camí i és molt curiós això que dius, que el primer any vaig trobar allí de tot, anant sortint, perquè, ostres, potser, clar, l'agricultura convencional, convencional amb sistèmics, amb la química, diguem,
pues, el que fa és anar tapant els problemes. Tapa. Anar tapant els problemes, no n'arregla cap. No. I a vegades arribarà un moment que el problema sortirà igual. El que passa Però amb que força, hauràs tirat cada vegada més enrere. I quan deixes de tirar enrere i dius, bueno, a partir d'ara anem a construir, no? Anem a construir sol, anem a recuperar la vitalitat dels terres, no? A vivificar els terres. Llavors és normal que et surtin pues, tal com està la cosa. Treus aquesta cosa que va tapant els problemes, no? Tires el mocador i llavors, pues, bueno, pues aquí surt una carència, no? Allí surt compactació, però ostres, i llavors penses, i que tonto abans que no ho sabia que tenia compactació desolada de treball, no? Per què no ho sabia? Perquè, bueno, tot ho tapava, l'agroindústria aquesta, no? I, bueno, què és millor? Bueno, jo m'estimo més saber la veritat. I treballar amb aquesta agricultura viva, diguem, vull dir, de problemes n'hi ha, però prefereixo aquests problemes amb la veritat, sapiguem el que hi ha realment i buscant les eines per a resoldre's, que resoldre aquests problemes sempre és treballar amb la vida, que això és molt bonic, treballar amb la vida, poder passar a fer aplicacions als ceps sense posar-te una mascareta. Perquè, clar, hem de tirar veneno al raïm perquè no s'ho mengin un fong, que no s'ho mengi un moixó, que no s'ho mengi un cuc, i d'això en farem vi. Ens ho menjarem nosaltres, no? D'això en farem vi. Ostres, és Sí. Treballar com si el futur de les properes generacions depengués de nosaltres. I a mi això em sembla una manera bonica de poder-se arriscar, no? Com si el futur de les properes generacions depengués de nosaltres, no? I poder tenir cura d'aquest paisatge i seguir-lo construint i reconstruint, no? En aquesta línia, no? Sí, no, i llavors hi ha un pas més enllà, no? Si nosaltres no som capaços de cuidar la terra, cuidar les nostres finques, cuidar el paisatge, cuidar el planeta, com els hi direm als altres que ho facin? Com els hi direm als de la indústria que no contaminin perquè ens carregarem el planeta? Si nosaltres que treballem amb la vida, amb les plantes, amb els aliments, no som capaços de fer-ho, no ho podrem exigir als altres. I penso que d'alguna manera tots veiem que el camí va cap aquí. I, bueno, cada vegada hi ha més hectàrees d'ecològic i cada vegada hi haurà més gent implicada en aquest procés, però és que arribarà un moment que ho demandarà el consumidor. El consumidor voldrà productes de gent que està cuidant el planeta. Ja passa. I llavors què? Que en siguin molts més, llavors ho farem. I que en siguin molts més. Clar, així sigui.